El doctor Valentí Gual i Vilà va néixer a Barcelona l'any 62, és doctor en Història Moderna des del 91 i professor de la Universitat de Barcelona des de 1990. La tesi doctoral es va centrar en la realització de la reconstrucció de famílies de la Conca de Barberà a partir de la documentació sacramental conservada justament al nostre arxiu, a l'Arxiu Històric Arxidiocesà de Tarragona i a les parròquies. Ha publicat una quinzena de llibres, prop de 400 articles i forma part de diversos consells de redacció. És un reconegut especialista en demografia històrica. També tracta història agrària i justícia oral. Ha publicat, en el que fa referència a Poblet, un fons important de processos entorn a la justícia, com dic, centrada en l'acció del tribunal en el monestir de Poblet, o la cort m'he avançat abans de llegir, i actualment porta a terme la reconstrucció de famílies per la totalitat del Principat d'Andorra. Resideix a Rocafort de Queralt, poble del qual ha estat alcalde durant una vintena d'anys, entre l'any 95 i el 2015. Ara suposo que es podrà dedicar més a la investigació perquè no tindrà altres preocupacions. Per tant, li donem la paraula, li agraïm que hagi vingut. Gràcies. El fonamental ha estat dit sobre les meves recerques que se centren en el treball de reconstrucció de famílies. De fet, el vaig dur a terme durant els anys 80. En conseqüència, ja fa força temps, en un moment en què l'Arxiu Històric Arxidiocesà no tan sols no tenia els fons digitalitzats, sinó que obria de les 11 a 2:15. És a dir, que hi havia una limitació horària important, sobretot en comparació avui en dia. El fet que una gran part de fons sacramentals, entre d'altres, hagin estat digitalitzats és lloable, perquè facilita en gran manera la recerca i, de fet, avui que està molt de moda la genealogia i que hi ha la possibilitat de poder accedir al fons a través de la pantalla d'un ordinador, això és un altre univers en comparació amb els que havíem investigat d'una altra forma quan les bases de dades eren primàries, aleshores hi havia el de base 3, quan també ho eren els processadors de textos, hi havia el WordStar, que va ser un precedent del WordPerfect, i quan calia elaborar fitxes, per descomptat que vostès s'han cregut i s'han de creure el que ha dit doctor Fuentes, només faltaria, però aquí n'hi ha una prova. Això és la parròquia de l'Espluga de Francolí, reconstruïda fitxa a fitxa. És un altre món. Avui que estem portant a terme en equip la reconstrucció de famílies per Andorra, la informàtica ha resolt alguns dels problemes, no pas tots. Ens topem amb uns altres inconvenients, alguns dels quals impedeixen un tractament sistemàtic i sistèmic de la documentació. A veure, a l'Arquebisbat de Tarragona hi ha els prenoms de l'infant batejat, els noms de font de l'infant batejat, cognom del pare i, ben entrat al segle XVII, el cognom de la mare. És a dir, que les línies estan clares. A Andorra, tant se val si és Canillo, com Ordino, com Encamp, com Sant Julià de Lòria, com la Massana, qualsevol de les diferents parròquies andorranes, ens podem trobar que hi ha els pronoms de l'infant i el cognom patern i prou, o bé que els pronoms del nen o de la nena venen seguits de fins a 4 elements que poden correspondre cognom pare, cognom mare, renom de la casa i àlies. El problema és que l'ordre d'aquestes 4 informacions varia
dintre d'una mateixa fitxa familiar. Quan això passa, pots tenir un programa informàtic tan potent com vulguis que anar de bòlit no ho estalvia ningú. Això està provocant en aquests moments un endarreriment important de la tasca i això té molt a veure, no és que ho comenti de passada o a títol d'anècdotes, sinó que té molt a veure amb la rendibilitat de la feina que es fa. En conseqüència, per una persona com jo, que és de la Conca de Barberà, de Rocafort de Queralt, i ha vist a fons la documentació sacramental, entre d'altres, d'aquestes terres, el que passa al Bisbat d'Urgell és una història totalment diferent, que demostra la necessitat de, abans d'endinsar-se en investigacions aprofundides, veure quina és la qualitat del fons. Aquesta documentació, per exemple, l'Arxiu Nacional d'Andorra està digitalitzada i a nosaltres ens han fet arribar digitalitzada, però no està pas penjada a la xarxa. Dic, de cara a establir comparacions i considerar que la situació que tenim aquí és certament no tan sols lloable sinó modèlica. Però bé, el que anàvem, perquè si el darrer hem parlat el problema de l'acostament de l'hora de dinar i la possibilitat que ens comencem a posar nerviosos per aquest motiu. Jo hauria d'haver utilitzat l'ordinador i PowerPoints, etc., però no us explicaré tot de viva veu. Després hi ha el recurs a la consulta d'aquest fitxer i de les seves registres i informacions, que ja que l'he dut fins aquí potser valdria la pena. Què és la reconstrucció de famílies? La reconstrucció de famílies s'explica molt ràpidament. La reconstrucció de famílies és una genealogia universal. Estem acostumats, i molt avui en dia, a fer un arbre genealògic per part del cognom patern, del cognom matern, de tots dos, a fer el troncal, a fer l'obert, a dibuixar-lo de moltes maneres. Doncs bé, el que fem per a una família és fer-ho per a totes. Això requereix d'un extracte nominal de totes les actes de la parròquia, parròquies, zones, subzones que sotmetem a anàlisi. I en dir de totes les actes em refereixo a baptismes, a defuncions, tant d'albats com de cossos, com de mig cossos, matrimonis, compliment pasqual i confirmacions. Aquests 5 llibres sacramentals ens han de permetre dur a terme una reconstrucció de famílies amb cara i ulls. Però perquè tingui cara i perquè tingui ulls, el registre ha de complir un requisit mínim, que és la mancança de buits. O sigui, no hi poden haver, no hi haurien d'haver salts en la sèrie cronològica. És millor un fons que comenci molt després de les disposicions del Concili de Trento, posem per cas el 1632, i que no presenti cap buit en les seves diferents sèries, que no pas un que comenci arran de les disposicions tridentines, 1565, 1570, i que ens ofereixi diversos buits. Perquè aquests buits, aquests salts, són dificilíssims d'omplir. Ja generen problemes quan es treballa amb el mètode anglès o el recompte numèric. Comptar quants baptismes, quantes defuncions, d'albats i de coses, quants matrimonis hi ha cada any.
Això ja genera problemes perquè evidentment talla el càlcul de mitjanes mòbils de 5 i de 13 anys, talla la correcta visió del moviment estacional, de les diferents variables, però és que en reconstrucció de famílies ens és fatal, perquè com poden suposar escapça les unitats familiars. És com si s'hagués produït una epidèmia de pesta bubònica o septicènica o pulmonar tansebal, però pel que fa a la documentació. És quan una situació idíl·lica es diu bé, la reconstrucció de famílies es pot dur fins a 1663, a veure, de la mateixa manera que hi ha registres anteriors a Trento, especialment de defuncions i més concretament d'enterraments, és cert que arran de la sessió de novembre de 1663 del concili en què s'obligava a dur alguns sacramentaris en concrets, aquests es generalitzen. Ara bé, aquests sacramentaris de Tansebal, d'Andorra, però agafem el cas que ens és més proper, de l'arquebisbat de Tarragona, no han arribat pas tots els nostres dies. Alguns són aquí, ben a prop. Els altres són a les parròquies i n'hi ha uns tercers que són en destins ignots, remots, incògnits. No tot ho van cremar ni la guerra dels segadors, ni la guerra de successió, ni la guerra del francès, ni les guerres carlines, ni sobretot els rojos. Com es diu a vegades, hi va haver molta documentació que va ser privatitzada i que ara dorm en lleixes, en prestatgeries, i ha perdut, esperem que momentàniament, tot i que sols és un desig, la seva condició de documentació pública. És a dir, que aquests buits, aquestes mancances, poden haver estat causades per molts elements, entre els quals els que els acabo d'enumerar en darrer terme no són pas menyspreables. Bé, posem que tenim la parròquia o parròquies que volem analitzar, posem que a través de l'inventari sabem de quin fons sacramental disposa i posats, doncs que ens hi endinsem. Què s'ha de fer en reconstrucció de famílies o amb el mètode francès? Si hi ha un mètode anglès, gairebé segur que n'hi ha un de francès. Si el recompte numèric és el mètode anglès, la reconstrucció de famílies és el mètode francès perquè va ser ideat, concebut per dos demògrafs de formació militar, un d'ells, Louis Henry i Michel Fleury, a la dècada dels 50-60, del buidatge, el despullament, traduint literalment, del que ells en diuen l'estat civil, que aquí es presta a confusió, es pot prestar a confusió amb el registre civil. Per cert, a Andorra el registre civil comença el 1991, han sentit bé, 1991. L'estat espanyol és de 1871 i en algunes capitals de província de 1835. Tanquem el parèntesi. Doncs l'estat civil que anomenen els francesos és els nostres llibres sacramentals. I d'aquí s'ha d'anotar doncs tot. És a dir, en un acte de baptisme, dia, mes i any, tots els noms de font que rep el nen i la nena, no el primer, tots, el nom i el cognom del pare, el nom i el cognom, si és que aquest és el cognom, de la mare. Aquestes són les dades essencials. Després hi ha l'ofici del pare, el lloc de naixement, el lloc de residència, bé, un volum d'informació que es pot anar incrementant amb el temps, però que conforme ens acostem als nostres dies, però que no necessàriament presenta una secció lineal, pot tenir reculades. Atenció amb el tema del cognom de la mare, perquè des de l'inici del registre fins aproximadament la segona meitat del segle XVII, el que figura o el que es podria interpretar com el cognom matern del nen o de la nena és de fet el cognom de l'home feminitzat.
Per tant, no aporti cap informació. Des d'aquest punt de vista, doncs, la meva filla seria filla de Valentí Gual i Dolors Guala. Aquest Guala no és igual si ho apuntem com si no ho apuntem. És una pèrdua de temps. Quan el cognom matern aparegui, explícit, ho farà en segon terme. I el registre, el sagramentari de baptismes, en aquest cas ens indicarà Dolors, Guala i Miró. És aquest Miró el cognom matern. Temps a venir, ja en època contemporània, desapareixerà aquesta feminització, però fa de mal determinar. Quin problema té o se'n deriva del que els acabo de comentar? Doncs que pot ser que provoqui dificultats a l'hora d'identificar les famílies. En comunitats bàsicament agràries, més que pageses, però en comunitats agràries d'una demografia escassa, 35-40 focs, deixant de banda problemes de coeficient multiplicador, uns 200 habitants, és molt possible que hi hagi diferents homes que duguin el mateix cognom i que, atenent al tancament de l'antroponímia, dels noms de font, doncs molts es diguin Joan o Josep. En conseqüència, és perfectament factible que hi hagi dos Joans Mirós que estiguin casats amb Maries i que el període fèrtil d'aquestes parelles, si no en la seva totalitat parcialment, coincideixi. Si el registre de baptismes ens diu que van batejar Maria Tecla Coloma, filla de tal, dels que els deia, i Llúcia Caterina Úrsula, filla de dos que es diuen exactament igual, i només hi ha 2 mesos de diferència entre aquests dos baptismes, i si hi ha 11 mesos tant se val, el problema és el mateix, en quina fitxa els posem. Per diferenciar, per dilucidar, per poder estendre les fes de baptisme de la forma que calia, per demanar i aconseguir informació arribat al cas, es va anar introduint, imposant i desenvolupant allò que ha esdevingut tan famós i objecte d'un camp d'estudi preferent onomàstica, que són els renoms. La forma de diferenciar una parella de l'altra és dir Joan Miró de Capdevila, Joan Miró de Soldevila, Joan Miró de les Graus, Joan Miró de la Parra, o finalment Joan Miró Ros, Joan Miró Pigat. I ja caient amb els malnoms, doncs se'ls imaginen vostès que no cal que els portem aquí. Renoms, malnoms, per diferenciar aquests casos. Bé, el buidat de baptismes no presenta altres dificultats, a més de les derivades, evidentment, de la paleografia, del coneixement de la paleografia i la lectura correcta de les partides. Pensar que és possible que les bessonades o els parts múltiples estiguin tots inscrits en una mateixa acta, cosa que s'ha de tenir present a l'hora de dur a terme el recompte numèric, perquè en podem comptar un allà on n'hi ha 2 o fins i tot 3, però també s'ha de tenir en compte la reconstrucció de famílies. Ja normalment veurem que és una partida que té més línies que les altres, si més una o 2 línies més que les altres. Anem als matrimonis. Els matrimonis també han de ser buidats exhaustivament. En dates i en èpoques primerenques d'inici del registre només consta el nom i el cognom del nuvi i de la núvia. Per tant, ignorem no només les filiacions, que això és molt important, sinó també d'on eren o on vivien. I es pot reproduir els problemes que els comentava en relació a les partides de baptisme. I a més, hi ha una altra qüestió. Mentre que els llibres de baptisme són plans, plans vull dir a l'hora del buidat, en els llibres de matrimonis el tema es comença a complicar, perquè hi pot haver inscrites llicències
matrimonials, és a dir, autoritzacions per part del rector, per part de casar-se fora de la parròquia. I, esclar, això ens pot servir com a fitxa, però hem de tenir present que el matrimoni no es va celebrar al lloc que estem buidant, sinó al poble, normalment serà el poble de la núvia, però això és pel costum, no té per què ser obligatòriament així. O sigui que si barreja això, i també s'hi pot barrejar l'extracte, la referència a algun expedient matrimonial que hagi estat obert quan el nuvi és alienígena, que no vol dir marcià, sinó estranger. No, ho dic perquè una vegada em van portar al despatx una partida d'aquest tipus, perquè l'analitzés de què és terrestre, no? O terrícola. A veure, un estranger, al segle XVI i XVII, moltes possibilitats que sigui occità. Bé, haurà calgut un expedient per comprovar prèviament que no hi hagi bigàmia, és a dir, que aquest individu no hagi arribat del Regne de França i ha casat, i per comprovar que no vingui de raça d'hugonots ni de moros, com diu l'expedient, o sigui que sigui cristià, i que uns testimonis, diversos testimonis, acreditin, entre d'altres, aquestes condicions. Això pot figurar al llibre de matrimonis perfectament. De fet, quan és la segona meitat del XVII i encara es manté, tot i que a la baixa, la immigració occitana, com que el registre també ha millorat en qualitat, és normal fer un petit extracte d'aquests expedients matrimonials. A vegades van en la mateixa partida, en conseqüència cap problema, altres cops van a banda i ja n'hi pot haver algun de problema. Arribem al registre de funcions. Hi hauria d'haver, condicional, albats i cossos. Els albats són els nens i les nenes que han mort abans de complir la primera comunió, que no té una data de celebració fixa. L'Església considera que en no haver rebut la primera comunió, doncs la seva ment és virginal, blanca, alba, d'aquí la paraula, albat. En català també pàrvul i en castellà hegemònicament pàrvulo. Aquests albats tenien un toc de campanes característic per anunciar la seva mort, eren soterrats protegits per caixa blanca, aquelles caixes que podien pagar la caixa, i, molt important, més que aquests temes antropològics o anecdotaris, representen a llarg termini el 50% del total de defuncions. És a dir, en l'antic règim demogràfic, que l'estat espanyol es presenta fins fa un segle, fins 1910-1920 a grans trets, hi ha una taxa de mortalitat infantil i juvenil altíssima, que se situa entre el 400 i 450 per 1.000. La taxa de mortalitat infantil i juvenil del 400-450 per 1.000 vol dir, en plata, que entre 4 i 4,5 de cada 10 nascuts, de cada 10 batejats, mori el bat. Això determina, o si més no condiciona, una gran part dels comportaments demogràfics. El segle XIX ha anat caient, el segle XX es presenta molt més recollida, però és una de les característiques de l'antic règim demogràfic, aquestes altíssimes taxes de mortalitat infantil i juvenil. Dic infantil i juvenil perquè la infantil, pròpiament dita, és des del moment del naixement fins al primer any de vida, fins al primer aniversari. I m'expresso d'aquesta forma, infantil i juvenil, per fer-la correspondre amb el concepte aquest del bat. Més aquesta precisió. Quin problema tenim?
a part de rebre trucades quan el mòbil està en silenci. El problema que tenim és que les inscripcions del BATS no es generalitzen fins ben entrat al segle XVII, a l'Arquebisbe de Tarragona. Andorra més tard. Això fa que perdem la vista a la meitat de les defuncions que es produïen en aquella parròquia, en aquella localitat. Aleshores, quan en alguns llibres, en alguna publicació, veuen aquelles famoses gràfiques, moltes de les quals presenten la típica forma de dents de serra. Les dents de serra, a l'hora de plasmar una gràfica, primer ja no informen de pràcticament res. En conseqüència, es pot pensar si aquella gràfica és útil o hauria estat estalviable. A veure, una representació del moviment anual de baptismes i de defuncions sempre tindrà aquesta forma de dents de serra, perquè està sotmesa a uns grans altibaixos, a unes grans oscil·lacions. Aleshores, el que cal fer és un tractament a partir de mitjanes aritmètiques encadenades o mitjanes aritmètiques mòbils. Per tant, se val això, no estem pas amb això ara, sinó que ho referia de passada. El que el remarco és que quan es diu total de defuncions, l'autor, l'autora d'aquell estudi, d'aquella gràfica, sempre hauria de dir si això és realment el total. El total de defuncions, què? Consultades. El total de defuncions que hi ha al llibre. Qualsevol gràfica ha de contenir a la seva capçalera tota la informació necessària perquè no calgui anar al text. No és que al text hi evitin caimans ni bèsties perilloses, però a la capçalera de la gràfica hi ha d'haver la informació suficient. Llavors s'ha de dir si aquelles defuncions són d'albats i de cossos, per tant són totals, o només engloben els cossos. Perquè, esclar, evidentment, si només engloben els cossos, la gràfica que estem presentant dibuixa la meitat del recorregut que hauria de tenir. Si no la meitat, doncs aproximadament la meitat. D'acord? Això és una primera qüestió a tenir en compte. No tenir inscripcions del BATS fa perdre molts destins, fa perdre la meitat dels destins aproximadament. Quan nosaltres tenim la fitxa de família elaborada, si no hi ha defuncions del BATS, resulta que hi ha un índex de supervivència altíssim, forçat per la manca de documentació. I llavors ens poden concórrer 8-10 criatures, que 4 de les quals sabem que després es casen, però amb les altres 6 no sabem què passa. Llavors hem d'anar amb peus de plom, abans de córrer i dir, van emigrar, es van morir en una altra parròquia. Escolteu, potser van morir allí al BATS i el registre no el tenim, en conseqüència no ho podem saber. El per què de la manca de notació del BATS és una cosa que ha tret moltes hores de son a molts demògrafs i a molts historiadors. Així està. Si els duien en llibres a part i aquest llibre no s'ha conservat, però jo en totes les parròquies de la Conca que vaig treballar només tenia llibre de funcions a part, l'Espluga. Bé, i també Santa Coloma, que té encara l'arxiu conservat a la localitat. Bé, a llibres de funcions hi ha un altre problema, que és que hi figuren les cerimònies de temps curt, de temps mitjà, de temps llarg inscrites, que s'hi anota la celebració de la novena, del cap d'any, del centenari de Sant Amador, de si s'hi ha fundat una missa perpètua, d'en quins altars l'ha fundat, hi ha un extracte del testament, entre d'altres coses perquè el rector sembla, ho direm en prevencions al lloc on som, sembla que vulgui tenir controlat el volum d'ingressos que en funció dels oficis post-mortem representarà aquella mort i les cerimònies que porta inherents. Per això, ben entrat al segle XVII, en les visites dels arquebisbes s'insistirà en que no hi ha d'aparèixer per res cap esment al testament. El testament té el
té els seus volums corresponents, els llibres de testaments, els llibres de capitulacions matrimonials, o bé està barrejat en els esborranys, on la documentació notarial de compravendes, de béns immobles, d'àpoques, de procures, etc., però ja hi són. Això de més a més fer un extracte al llibre de funcions arribarà un moment que desapareixerà. De la mateixa manera que desapareixerà doncs, figurar en una relació com d'un llibre del tauler, que es pague per atxes, per cera, per escolans, pel tipus d'enterrament, fins al punt que alguns llibres d'òbits hi ha més aviat moments en què semblen de comptes. Això què passa? En el recompte numèric passa que, a veure si m'entenen, perquè faré una mica un joc de paraules, allò que hem perdut en no tenir els albats ha estat superat per recomptes improcedents que fan aparèixer unes crisis de mortalitat impressionants, perquè resulta que l'investigador, a vegades poc versat, que no ha vist mai a la vida, perquè ningú no li ha ensenyat un llibre de funcions, es plantifica allà i en una pàgina fa 1, 2, 3, 4, i resulta que n'hi ha un. Que el 2 és la novena, que el 3 és el cap d'any i que el 4 és un aniversari, però n'ha comptat 4. Ha multiplicat per 4 el nombre de funcions. Quan allà ho porta a una taula, diu com pot ser que a la segona meitat del segle XVI ampliessin l'església parroquial perquè deien que l'altra s'havia quedat petita, si van viure tota la segona meitat del segle XVI amb puntes de mortalitat altíssimes. Doncs pot ser perquè no s'ha fet bé. No tenim els albats, per això ho hem resolt indegudament d'una altra forma. Cal anar molt de compte amb aquest tipus de buidats. Bé, un cop la documentació ha estat buidada, es pot procedir a la confecció de la fitxa. La fitxa va encapçalada per totes les dades relatives al matrimoni. Aquesta en seria una. És gairebé invisible, segons quina posició ocupen, però així guanya prestància, té més secret. Això, si s'hagués fet amb tecnologia actual, no hauria suposat cap problema i no es tracta de no fer patir la gent. Data, dia, mes i any, tota la informació relativa al nuvi, tota la informació relativa a la núvia. L'essencial ja ho veuen. La Henry, Fleury diran que la fitxa de matrimoni ha de tenir un color, la de baptisme un altre, la de funció un altre, això és una fitxa a la catalana, d'un país acostumat a patir. La fitxa encara podria ser pitjor, material reaprofitat, etc. Aquí diu 27 d'agost de 1652, casament entre Francesc Anguera Amigó, fadrí pagès, fill de Francesc i de Teresa. En un primer moment hi ha la tentació de repetir Francesc Anguera i Teresa Amigó. Quan has portat 3 o 4 mil i has dit una vegada els cognoms, ja no els tornes a apuntar, malgrat el que diguin totes les instruccions a l'ús. Quan diuen netegi això cada dia, i quan fa una setmana que ho fas, dius bé, netejarem quan estigui brut. Doncs el mateix. I diu vius de l'Espluga de Francolí. I ella és Josepa Amenós Verdú, donzella, filla d'Antoni Joan i Francesca, vius de Glorieta. Dient-se Amenós havia de ser de Glorieta, és proper a Passanant, Glorieta. Aquesta part de la fitxa, la que no tapo amb els dits, són tots els baptismes, amb els noms de fonts abreujats. Vostès es fan un quadre d'abreviatures, FCA-JPA, Francesca Josepa, 13 del 9 de 1753, perquè es facin una idea de la cadència dels baptismes. Antoni Miquel, 11 d'octubre del 55, Maria Tecla, 15 d'octubre del 57, Maria Antònia, 7 de gener del 60,
Francesc Joan, 11 d'octubre del 61. Josep Ramon, 24 de setembre del 63. Magdalena Rosa, 30 de desembre del 65. Josep Ignasi, 19 de març del 68. Francesc Ramon Miquel, 10 de febrer del 70. Antoni Ramon Pasqual, 17 de gener del 73. Una fitxa estàndard. Has vist que no estava mirat, no la tenia preparada ni res. Fitxa estàndard, 10 baptismes. Període fèrtil del 53 al 73. O sigui, 20 anys. Primera sorpresa, quan a voltes es pregunta cada quan podia tenir l'infant, no? La dona. Hi ha alguna resposta precipitada que et diu cada 9 mesos. Esclar, evidentment. Suposant que les dones fossin conilles o alguna cosa comparable. Aquí què passa? Passa que ja veuen que hi ha un interval intergenèsic, un espai entre els naixements de 2 anys. En conseqüència, un període fèrtil de 20 anys ha comportat 10 baptismes. Això és comportament humà, no és mecànica, no són reaccions químiques. Però bé, en aquest cas ha sortit bastant cap on volia anar. L'interval intergenèsic habitual és de 22, 24 i 26 mesos. Per quin motiu? Perquè la dona està pendent de saber, Teresa, quan durava l'alletament, però bé, mentre la dona alletava, la inhibició de l'ovulació era un fet, mètode contraceptiu que no és segur al 100%, però bé, la inhibició de l'ovulació era un fet, en conseqüència la dona no quedava embarassada. Quan es produeix un traspàs d'aquest infant durant el període d'alletament, aquesta barrera queda eliminada i l'interval intergenèsic post-mortem és sempre molt més curt que l'interval intergenèsic normal. Habitualment és la meitat. L'interval intergenèsic normal són 2 anys, l'interval intergenèsic post-mortem és 1 any. D'aquests 10, sabem el destí de 8. I d'aquests 8, 6 van morir albats. Això és mitjan segle XVIII, no el segle XIV. D'altres 2 sabem que es van casar i uns altres 2 són línies buides. No en tenim informació. D'acord? A la part dreta de la fitxa hi posem totes les defuncions d'albats a la línia corresponent i tots els casaments d'aquestes persones. I que senzill i que maco, no? Maco no sé si li ha semblat perquè és molt pedestre, però que senzill, doncs no en té gran cosa de senzill. Els deia abans i he remarcat i he posat l'accent sobre la paraula tots els noms de baptisme, que s'han d'inscriure, que s'han de buidar tots, perquè la pubilla, la Francesca Josepa, quan es va casar amb Josep Bernat Civit, podria mirar i tot, però bueno, farem a nivell de teoria, tant li podien dir Francesca com li podien dir Josepa. I aquesta situació es comença a generalitzar a mesura que hi ha més fills vius. I ja veuen que hi ha noms que es repeteixen en primer terme sense necessitat que hagi mort l'anterior. A vegades es diu, quan hi ha 2 Francescs, un al 51 i un al 53, és perquè el Francesc del 51 s'ha mort, o no. O m'ho demostres o no m'ho crec. I m'ho has de demostrar amb una partida de funció d'albats. Aquí tenim un Francesc al 61 i tenim un Francesc al 70. I el que mor albat és el del 70, no el del 61. O sigui, compte amb determinats estereotips, com a vegades es força la màquina. I després també els volia explicar que una vegada anotats, jo em sembla que encara vaig menys bé, però
10 minuts, ja fas bé de dir quan he d'acabar. També s'ha d'anar amb molt de compte amb que pot ser que hi hagi 10 baptismes relacionats, com pot ser que n'hi hagi 17, i és la dimensió de família més ampla que tinc, pertanyent a una parella de Rocafort de Queralt. Ja s'ha perdut, amb el segle s'ha perdut aquest caràcter. I que es casi una persona que es veu segur que és fill d'aquella parella i que no porta cap dels 50 noms, perquè 17 per 3 fan 51, que hem anotat. I els veig amb unes cares d'una certa preocupació. El demògraf, l'historiador, el demògraf o l'historiadora, en aquells moments pensa que valia més que s'hagués dedicat a una altra cosa, que això ho ha de silenciar, que desenguard que passi més, mira i remira la fitxa com si posant-hi els ulls a sobre, al damunt, doncs s'hagués de resoldre alguna cosa, no? I, evidentment, no es resol. Això és un baptisme perdut. O pot respondre a la figura d'un baptisme perdut. A veure, amb vostès i en aquest escenari no caldria que ho expliqués, però s'ha de dir, tothom era batejat. Ho dic perquè a cops, des de l'òptica actual i a les aules t'ho pregunten, o perdut però que batejaven tothom. Sí, batejaven tothom. I a més el batejaven immediatament. El mateix dia, l'endemà o 2 dies després, i només en casos extraordinaris d'algú que hagués nascut amb un mas i que el riu vingués gros o hagués caigut una nevada de 6 pams i hi hagués impossibilitat, que pot ser, que a més la partida pot ser que ho digui, o sigui que fins i tot tindrem informació pels paleoclimatòlegs, doncs no es pot administrar el baptisme. I o bé la llevadora el farà sub conditione, o bé es farà d'una forma o una altra, però això endarrerirà. Però el baptisme és, evidentment, universal, perquè és el que assegura el passaport cap a les plantes superiors, i, a més, no s'hi deix passar temps i per això les llevadores són informades de quina forma han d'administrar el baptisme en cas de perill de mort de l'infant. Ara bé, pensem en un baptisme d'urgència, un primsenyat, un subconditione, diguem-li com vulguem, és a dir, un infant del qual després s'ha de completar la cerimònia amb el baptisme solemne. Però que la llevadora li diu al rector, és una possibilitat que no trobarem escrita mai, és el nostre imaginari. Li diu al rector, n'he batejat un, que gairebé l'he deixat mort, segur que es morirà. I el rector pensa, bueno, doncs ja l'apuntarem. I aquest ja, que molts cops és sinònim de mai. Miren que hi ha diferència entre ja i mai, són sinònims, doncs la criatura no es mor, el rector no l'ha notat a baptismes, perquè no ho ha fet quan calia, no l'ha notat a defuncions perquè no s'esqueia i 22 anys després es casa. O 25, 27. Això és un baptisme perdut, explicat d'una forma, espero que entenedora. Llavors, què ens ho pot indicar? Doncs ens ho pot indicar més que una lectura amb un estat de frenesí de la fitxa, mirar els intervals intergenèsics per veure si en trobem un d'aberrant. O sigui, si trobem un interval intergenèsic en posicions centrals, s'entén, de 34, 36, 38, o sigui, sobre els 3 anys o més. O sigui, un espaiament insospitat entre 2 naixements, com si allí n'hi faltés algun. Això pot ser una possibilitat de la mateixa manera que s'ha de tenir present que no té per què atribuir-se mecànicament a un baptisme perdut l'existència d'un interval intergenèsic que sigui aberrant, perquè la família pot haver emigrat temporalment. Després
vostès pensin que tot això que diem ho parlem per a comunitats agràries, molt lligades a la terra, i no immòbils, com a vegades s'ha dit indegudament, sinó que tenen mobilitat, però que evidentment no es poden comparar amb algú que practiqui una pesca que sigui d'alçada, no una pesca de cabotatge, sinó una pesca d'alçada. Si és a la mar, els intervals intergenèsics han de ser diferents, i tot això s'ha de tenir sempre present quin tipus de comunitat s'estudia. Un altre factor que pot desvirtuar aquests intervals intergenèsics és l'ús de dides. Si l'infant és sotmès a un alletament extern, el factor que inhibeix l'ovulació queda desaparegut. En conseqüència, els intervals s'escurcen, però s'ha de pensar que això no només afecta la família que posa l'infant a dida, la mise en nourrice, sinó també la família de la dida. Que té un doble efecte, dels quals a vegades s'oblida en l'anàlisi el segon topall. Sí, per això he fet bé de fer així, això es va complicant. I té una qüestió que per mi és clau i que ha de durar sempre. I una persona que no li fan por les xifres, les estadístiques, i qui ha treballat, cap programa informàtic ha de cobrir la ignorància i menys la imbecilitat. Si no se sap reconstrucció de famílies, no es pot fer reconstrucció de famílies. Perquè qualsevol problema en la nominació, qualsevol problema en els intervals, qualsevol petit impediment sobrevingut, si comencem a mirar la pantalla de l'ordinador esperant que ho resolgui, doncs és el mateix que si et mires la fitxa i tampoc saps interpretar-la, tampoc saps llegir-la. Això són advertiments, avisos, per a l'ús de la genealogia i de la reconstrucció universal, que és del que estem parlant. A partir d'aquí, els càlculs, dels quals ja intencionadament no he deixat temps, són edat al matrimoni de la dona, edat a la darrera maternitat, nombre de fills per família, intervals protogenèsics, és a dir, entre el casament i el primer naixement, intervals intergenèsics, normals i postòbitum, taxes de fertilitat, taxes de natalitat corregides, nombre de bessonades i de parts triples o superiors, nombre de baptismes de fills de pares incògnits, que és com els anomena la documentació, fills de pares incògnits, venturers, bords, bordets, i un preciós que vaig documentar a la Conca, fill de la terra, el poètic, i un terrible a la Guàrdia dels Prats que no el devia veure l'arquebisbe en la visita, fill de Déu i de sa mare. Aquest no el va veure, és una notació única. Se n'hi va anar, era ja a les vigílies de la guerra dels segadors i devia estar alterat l'home, la gent, l'exèrcit de la monarquia hispànica per allà, i li va deixar anar aquesta, si l'arriba a llegir que està. I esclar, aquests percentatges de fills de pares incògnits van entre l'1, l'1,5, el 2%, però esclar, pugen en els períodes de conflictes bèl·lics perquè hi ha l'exèrcit de pas, l'exèrcit porta la seva rècula de putes, però a vegades no, practica la violació sistemàtica, hi ha un autèntic desori, un autèntic desgavell, llavors aquestes xifres pugen, però el que també s'ha de veure més enllà, i això també ho permet la reconstrucció de famílies, perquè et fa llegir les partides, no comptar-les, sinó llegir-les, és pares incògnits o pare incògnit.
perquè la dona com i fins de quina manera, com pot amagar l'embaràs. Llavors aquests pares incògnits, potser només ho és ell, i en molts casos alguns d'aquests venturers, fills d'aventura, són el resultat de relacions prematrimonials o extramatrimonials. Evidentment hi podríem afegir allò de fructíferes, però és sobrer. Si no són fructíferes no existeixen elles, com dir que la neu és blanca. L'estat inicial està claríssim. Relacions prematrimonials o extramatrimonials, en conseqüència es fa passar com a pares desconeguts a l'espera que, si és una relació prematrimonial, aquell parell d'ovelles que tenim fora de la cleda acabin sent capturades a través de les capitulacions matrimonials i el matrimoni. I a cops hi ha una notació marginal que avala aquest extrem que els comento. Un rector va deixar escrit no casats però amb capítols. O sigui, aquests al costat del l'acte, i és una informació, en poques paraules es pot arribar a donar tanta informació. Dir, bé, aquí l'estem apuntant com a fill de pares incògnits, però nosaltres sabem qui són i els tenim controlats. Això ja ho resoldrem. El que passa és que ho resolem d'una manera, però no pas en la notació que fa el cas. I és clar, compte com aquest tipus de percentatge. Per acabar, ara sí, llibre de funcions, que ha estat presentat com l'aneguet lleig. El llibre de funcions aporta informacions riquíssimes que obtenim amb la reconstrucció de famílies sobre morts anormals. Morts anormals serien totes aquelles que han impedit al rector l'administració dels darrers sagraments. I en aquesta tipologia sobresurten, entre la totalitat de casos, les accidentals i les violentes. Si algú mor esclafat per una roca, mentre la roca cau, no li demana que s'aturi perquè el puguin extremunciar. Si algú l'assalten uns bandolers, mentre porta allí un barril de tonyina, li demanen el barril de tonyina i ell es fa l'heroi i el deixen atrevessat, doncs tampoc ningú li ha administrat els darrers sagraments, no li dirà pas no disparis al pedrenyal que m'han d'extremunciar. Llavors el rector fa constar de quina manera ha sobrevingut aquesta mort accidental o violenta. Vostès imaginen això, quina tipologia de casos obre i com permet de concretar la influència, la repercussió de les guerres, però també de la violència, quan aquesta violència no estava monopolitzada per l'Estat en les comunitats de l'antic règim. Hi ha un cas, això és Viure de Gaià, una partida que fins i tot la van passar a biòlegs. I és quan hem l'entrellat que, a veure, hi ha una persona que fa llenya, i ara no pensin allò dels dibuixos animats que talla la mateixa branca on seu, que això no hauria calgut passar a un biòleg, sinó que diu, li entrà una cuca per la boca, li eixí sang i al cap de pocs dies s'unflà i morí. Clar, per molt que li passis a un biòleg, cuca, que és sobre el qual la matèria, el mot concret de la partida, que podria dir alguna cosa, em va obrir un ventall tan ampli que em vaig quedar igual. Però no diguin que no té... que és una serp, o Santa Perpètua de Gaià. A Santa Perpètua de Gaià hi ha una torre amb un espadat sobre el riu, una cinglera, una torre que a més té una planta gairebé única a Catalunya perquè és una planta triangular en el seu interior i és que ho veus. Una nena de 8 anys morta quan collia flors
prop de la torre. El rector no diu res més. Sí. Però la besàvia no la dec tenir controlada. Això quina... Ostres, bueno, molt bé. Deu ser el cas aquest que explicava ara. Totes aquestes morts es poden i s'han de relacionar i informen, doncs, per exemple, de quan era més vigent el fenomen del bandolerisme, de quin tipus de morts accidentals es podien arribar a produir. Els Armajac i els Orga eren tots francesos. Els Orga sabem d'on eren i tot. Eren de Tarba, Pirineu Central, Bisbat de Tarba. I van anar primer a Vilaperdius i després van fer cap a Santa Perpètua. Ja ho veuen que... I això de les fitxes de família té aquestes derivacions una mica obsessives. Si hi ha algun moment en què els hi sembla en el curs d'una reconstrucció de famílies que no peten massa rodons, no pateixin, que ens ha passat a tots. Després un s'acostuma a tornar a centrar. No, el que deia, per concloure, és que hi ha en aquesta documentació que afortunadament, perquè afortunadament amb totes les lletres, tenim digitalitzada i penjada gràcies a la feina de l'arxiu en fer-ho i també en buscar qui ho patrocini, qui ho promogui, qui en definitiva ho pagui, una riquesa de primera mà que hem de saber aprofitar. A Catalunya la reconstrucció de famílies està paralitzada, està démodé. Darrerament s'ha defensat una tesi doctoral a la Universitat Autònoma sobre Sant Just d'Esvern, en reconstrucció de famílies pura i dura. Però des que la vaig acabar jo, sense que espero que això signifiqui res, i això fa molts anys, l'any 91, això estava paralitzat. Es fa molt treball genealògic i es fa molt poca reconstrucció de famílies. I el meu prec, per concloure, era això, animar-los. I espero que el que els he explicat els serveixi tant per genealogia com per tirar endavant un treball de més abast, que és la superposició de genealogies. Jo tenia, he fet pensar ara, i concloc aquesta anècdota, un avantpassat, jo en dic Gual Vilà, no pas Vila, com moltes vegades diuen, aquí ja s'ha dit perfectament Vilà, va morir d'un llamp, el camí de viure. Hem de viure, els malet de viure. I quan ho vaig comentar a casa, deia, sí, l'àvia, deia, aquesta és tal. I passat el temps em van fer broma perquè ella tenia el costum de dir mal llamp te mati, per engegar algú. O sigui que els sacramentaris, a més, descobreixen aquestes històries familiars, que bé, de cara a la gran història no tenen cap mena de transcendència, però que toquen la fibra de prop, no? I si no haguessis pogut tenir accés a aquesta partida, doncs no l'hauries comentat i mai a la vida ho hauries sabut. Finis, ara sí.